A Catalunya es calcula que prop de 40.000 persones conviuen amb asma en la seva forma més greu, mentre que una xifra molt més elevada, al voltant de 360.000, pateixen aquesta malaltia en estadis menys severs. A més, 6 de cada 10 pacients amb asma greu no aconsegueixen tenir-la sota control. Cal tenir en compte que, excepte en els casos més lleus, és necessari seguir un tractament farmacològic continuat, tot i que molts afectats no en són plenament conscients ni en perceben la importància. Tienen poca conciencia de enfermedad crónica. El asma no se cura. Una predisposición a la inflamación bronquial ante determinados agentes, con lo cual les cuesta mucho entender que para estar bien no se puede dejar el tratamiento de golpe, ¿no? Els símptomes més habituals de l'asma inclouen la dificultat per respirar, la presència de sibilàncies, la tos persistent i una sensació d'opressió al pit i sovint poden aparèixer de manera simultània agreujant el malestar. A més, en molts casos, l'asma pot estar relacionada amb processos al·lèrgics, de manera que al·lèrgies a substàncies com el pol·len, els àcars o els fongs poden actuar com a desencadenants o agreujar els símptomes. Tot i això, una part significativa dels pacients mostra reticència a utilitzar la medicació prescrita. Hay gente que tiene miedo efectivamente a los efectos secundarios, piensan que los corticoides inhalados pueden pasar a la circulación sistémica y que pueden producir efectos, ¿no? Más allá del pulmón, pero esto es falso. Durant aquesta primavera i també l'anterior, els nivells elevats de pol·linització han provocat un increment dels nous diagnòstics d'asma i diversos factors ambientals com la contaminació, els àcars dels fongs o la inhalació de substàncies químiques irritants. En aquest context, l'asma és la malaltia respiratòria crònica més freqüent als països desenvolupats.